25 imatges sobre la història de Catalunya. Setena entrega. Número 1. El govern de la Generalitat de Catalunya, presidit per en Lluís Companys, a la presó durant l'època de la Segona República Espanyola. Número 2. Una fotografia de l'actriu Mari Sampere quan era jove. Número 3. Jaciment íber trobat al turó del Parc de la Serralada de Marina a la ciutat de Santa Coloma de Gramenet. Número 4. Una imatge del carrer Ferran de Barcelona, primera meitat del segle XX. Número 5. Gent fent cua per poder votar a la consulta sobre la independència de Catalunya de l'any 2014. Número 6. Vinyeta sobre l'arrest d'en Prat de la Riba, en aquell moment el director de La Veu de Catalunya, a l'any 1902. Número 7. Imatge de l'estadi Lluís Companys durant les obres de remodelació pels preparatius de les Olimpíades de l'any 1992. Número 8. Instantània del Pont del Diable situat a les comarques de Tarragona. Número 9. Imatge de col·locació de la primera pedra del Palau de la Música Catalana en la Diada de Sant Jordi de l'any 1905. Número 10. Imatge aèria de l'incendi del Liceu, any 1994. Número 11. Imatges de la manifestació de l'11 de setembre de 1977 a la ciutat de Barcelona. Número 12. Una unitat de cavalleria feixista entrant a un poble pròxim a Tortosa a l'any 1939. Número 13. Una imatge del general Francisco Franco en una visita a la Moreneta, a la muntanya de Montserrat, a l'any 1966. Número 14. Una fotografia d'en Floquet de Neu quan només tenia 2 anys d'edat. Número 15. Una imatge de la fàbrica de Martorell, de la SEAT fabricant el model 600 en massa, anys 60 del segle XX. Número 16. Un mapa polític amb tot el territori català ocupat per França, any 1812. Número 17. Una fotografia aèria de l'aeroport del Prat, principis del segle XX. Número 18. Una instantània de la Sagrada Família a l'any 1913. Número 19. Ciutadans espanyols acomiadant a guàrdies civils destinats a Catalunya per intentar evitar el referèndum de l'any 2017 amb el crit unànim de "A por ellos". Número 20. Una fotografia de les columnes romanes de la ciutat de Barquino situada a l'actual Barcelona. Número 21.
una fotografia del Palau de la Generalitat de Catalunya de principis del segle XX. Número 22. Una parada de venda d'animals situada a les Rambles de Barcelona, datada entre finals del segle XX i principis del segle XXI. Número 23. El sepulcre de la comtessa Ermessenda amb una senyera amb un número indeterminat de barres. Número 24. El Govern de la Generalitat de Catalunya, presidit per en Francesc Macià a l'any 1932. I número 25. Una imatge aèria d'una manifestació per la independència de Catalunya a l'any 2012. I fins aquí aquesta setena entrega de 25 imatges sobre la història de Catalunya. Si aquest vídeo t'ha agradat, sisplau, regala'm un polze cap amunt i difon aquest vídeo. Això m'ajudaria a fer més vídeos.